Quan vam arribar vam esmorzar. Vam veure una figuera. Vam veure un xiprer. Hem vist un camp. Claro, que yo estaba aquí. Vam veure una resina amb un arbre. Havia plantes de filarisses. Havia branques de tallades. Vam veure en castanyer. Vam veure castanyes. Vam veure molsa. Vam veure líquens. Vam trobar una cirereta del bosc. Vam travessar el riu. Hi ha poca aigua.
la foto del grup. Al migdia vam dinar. Vam escalar una muntanya. Vam fer una cabana. Havia una cala. Hem jugat molt. Vam passejar pel bosc. La Toni i l'Helena nos ha ajudat. El paisatge era molt bonic. Vam caminar molt. Això